Vivim envoltats d'aire i vivim envoltats també d'humitat. I això es pot arribar a condensar en forma de gotes, que poden ser de pluja, poden ser núvols, poden ser boires o poden ser també rosades. De fet, durant les nits, quan la temperatura va baixant, l'aire també es va humitejant. I pot arribar un moment en el qual s'arriba al que es diu el punt de saturació de l'aire. Per tant, el moment en el que ja es comencen a condensar les humitats que tenim en forma de vapor i es condensen en forma, per exemple, de gotes o d'aquestes boires. Una forma de gota seria la de la rosada. Durant les nits, ja d'èpoques que són llunyanes a l'estiu, es formen aquestes pel·lícules d'aigua sobre la gespa, per exemple, sobre el cotxe, que així que surt el sol durant els matins, s'acaba evaporant perquè és una quantitat d'aigua petita. Però, de cares a la saó, de cares a la humitat i a la repercussió que pot tenir sobre el terreny, és una molt bona notícia que tinguem rosades i, sobretot, que no faci vent després que pugui evaporar aquesta aigua. Mireu, un senzill càlcul. Una nit normal amb una rosada estàndard pot arribar a deixar fins a 2 dècimes de litre per metre quadrat. Imaginem que tenim un tros de terreny de secà, per exemple, d'una hectàrea, que no són gaire metres quadrats, són 10.000 metres quadrats. Doncs bé, aquella nit, en forma de rosada, en forma de saó, hem recollit 2.000 litres d'aigua dins de la nostra parcel·la de simplement una hectàrea. Potser no acabeu de visualitzar a què equivalen 2.000 litres d'aigua? Doncs bé, si nosaltres obrim una aixeta i la deixem oberta a tot drap, ens surten aproximadament 8 litres per minut. Què vol dir una rosada d'una hectàrea? Doncs que tenim l'aixeta oberta 4 hores. En una teulada d'una casa també es poden arribar a aprofitar molt bé aquestes rosades. Una nit estàndard i en una teulada d'una casa també de mida estàndard podem arribar a recollir cada dia 4 ampolles d'aquelles garrafes de 5 litres d'aigua. I curiositat, aquesta aigua de la rosada és perfectament bona per regar i fins i tot per cuinar, perquè és una aigua del tot destil·lada.